No ens interessa la metamfeta. No ens interessa la cocaïna. Nosaltres només venem producte cultivat a Oklahoma. Hi ha determinades normes, línies, que no podem creuar. Oh, no, sisplau, no ho faci això, senyoreta Grigspace. Escorcolla aquesta bossa. I si no hi ha els meus diners, ja pots matar aquests cabrons. No! Fill de puta! Han assassinat el meu germà. No sabia que tinguessis un germà. La veritat és que t'hi assembles molt. Jo no sóc el que es pensa. no ets tu! Brady, ara resulta que he ressuscitat. Què? Que t'has tornat boig? Agafa'l fort. Això és una... passada. Has d'ajudar-me, Bill. Necessito que tu facis de mi. No, ni pensament. Si no vaig a Tulsa, tindré problemes molt greus. Aquestes són de punta buida. Faci'm cas. Val més que sigui el que dispari primer. No te m'acostis! Pitja el gallet, fota'm una bala al cervell. Tu vas fer molts exàmens per mi, i tu sorties amb les meves noies. No, només ho vaig fer una vegada quan teníem 16 anys. I et va fer una bona mamada, no? Per una combinació del que has fumat i del que faria amb tu, no et recuperaries mai. No tinc ganes de quedar-me sola quan et matin o et tornin a enviar la... Saps què voldria jo? Voldria que tots els habitants del planeta em diguessin malparit i em donguessin un dol. Per què? Perquè així seria molt ric i tothom m'estimaria. Billy! No enganyes ningú. Sé perfectament com ets. Tu vols destrossar la meva vida! Para de fer l'idiota, collons. La faré als ous.